poder, una tempestad en el mar, sistema piramidal, no te caurà, les cimes con sed del final, una gran hora s'espera si la base llega a tot el potencial. Corren missatges al vent d'amor i ràbia creativa, gotes d'essència viva que regaran només llavors. Créixer l'engranatge per una xarxa cooperativa, colla la font de la vida que engega el motor de les passions. En estos ulls he vist la llum que canviarà el lema, la clau que invertirà la trajectòria. I si ens agafa la tempesta no ens soltés la mà, perquè el viatge no s'acaba. En estos ulls he vist la llum que canviarà el lema, la clau que invertirà la trajectòria. I si ens agafa la tempesta no ens soltés la mà, perquè el viatge no s'acaba. Ara és moment de crecer o desaparèixer sabent que la glòria és passat. Societat horitzontal, la xarxa és poder, orgull i treball, cooperació integral, pobles solidaris sense intermediaris. La xarxa universal inundarà les riberes, serà colossal. Creixen ja somnis gegants d'economia productiva, juguen una nova partida sense primers ni primers. Canvia la trajectòria per una nova sobirania, colla la font de la vida sobre les cendres dels banquirs. Molt bona vesprada, família. És un plaer per a nosaltres estar així, en aquest entorn immillorable, aquesta vesprada del 9 d'octubre. Avui estrenem el format acústic. Esperem que us agrade. En estos ulls he vist la llum que canviarà